El projecte FER surt de la necessitat dels territoris rurals de fomentar les vocacions emprenedores. El que es preveu en un futur és que els territoris rurals seran sostenibles i seran llocs agradables on viure si es creen xarxa entre empreses i es fomenten vocacions emprenedores per tirar negocis endavant. Futurs Emprenedors Rurals és un projecte multidisciplinar dirigit a alumnes de 5è i 6è de primària que pretén fomentar la vocació emprenedora i treballar habilitats com l'autoconfiança, la motivació, el pensament crític, la creativitat, així com es cerquen oportunitats als territoris rurals a la vegada que els nens aprenen les matèries curriculars del cicle superior de primària, matemàtiques, llengua, plàstica, així també com altres habilitats més socials, com puguin ser el treball en equip, l'organització, posar en valor totes les circumstàncies que té cada persona. FER és l'acrònim de Futurs Emprenedors Rurals. FER també vol dir crear, realitzar una acció, fer coses. FER també és el nom de la vella FER. És una vella que viu en un rus que s'està despoblant, el mateix que ens passa als territoris rurals. I com les abelles, que són molt importants per la biodiversitat, els territoris rurals també són importants pel benestar de la societat. El projecte comença presentant l'abella FER, que davant de la problemàtica del despoblament, la seva àvia Remei va a una convenció d'abelles reines per buscar-hi una solució. De mentre deixa l'abella FER i els seus companys un llibre d'històries d'invents i inventors. Quina bona idea! És el balcó per el qual comencen els alumnes, en el qual coneixen històries d'invents i inventors de tot el món. Després, quan torna l'àvia Remei, posen en comú el que han après i després d'aquest bloc també entrevisten empresaris del territori, ja siguin pares o mares d'alumnes que moltes vegades els veuen pel seu ofici, ja sigui advocat, fisioterapeuta, però també cal posar en valor el que és aquest perfil empresarial. Quan la vella reina torna de la convenció, els explica que la solució pel rusc i pels territoris rurals passa per ser més emprenedors, perquè cada rusc, cada territori i cada persona decideixi quin és el seu futur i emprengui aquest camí. Els alumnes comencen a treballar el bloc 2, els reptes de FER. Aquí, una vegada observat el seu entorn, inventen, creen un producte o servei que sigui factible o no amb la tecnologia actual. Així, aprenen també com es gestiona una empresa, l'organització, màrqueting, despeses, ingressos, com comunicar-la, com presentar-la, com crear xarxa amb altres iniciatives que tenen lligat amb els intercanvis que fan. Les entrevistes amb empresaris del territori. El bloc 3 on expliquem empreses de la Catalunya rural i el mapa Vivot on tenim plasmades tots els sectors econòmics més influents de cada una de les comarques són recursos que ens serveixen per posar en valor l'empresariat, aquesta capacitat emprenedora, per veure-la com un igual i per mostrar als infants que tenen oportunitats i idees empresarials molt a prop. Només cal aprendre a veure-les i saber-les aprofitar. Durant el confinament vam decidir potenciar les empreses del bloc 3 i donar recursos a aquestes escoles, tant que fan FER com que no ho fan, perquè tinguessin recursos per manar a casa els nens i que poguessin treballar el projecte. A més, amb tot això, de la difusió als centres de recursos pedagògics, a les escoles FER i a les xarxes socials, vam potenciar i vam promocionar aquestes empreses. Pel que fa a les reunions, ara són més globals. Abans es feien en territoris concrets i eren presencials. Ara el que fem són fer les telemàtiques, d'aquesta manera optimitzem el temps i també no repetim el mateix dues vegades. El que s'està plantejant també és que el grup de treball sigui telemàtic i obert a tota la Catalunya rural, fet que abans no passava perquè era presencial i només a la Noguera. Arrel de la Covid-19 hem preparat unes infografies per als mestres, complementàries a la carpeta metodològica, per tal que tinguin els temes més aprofundits, com són cercar les oportunitats als territoris rurals o recomanacions per fer entrevistes als empresaris. El que volem també és fer més forts els intercanvis. Les escoles FER tenen l'oportunitat sempre d'intercanviar-se projectes empresarials, les entrevistes als empresaris, i ara per ara el que volem és que més que mai es facin aquests intercanvis per visibilitzar tots els territoris rurals i que posin en valor el seu propi territori i les empreses que hi treballen. Abans la Fira FER es feia presencial i a la Noguera. Ara el que volem és que les escoles ens enviïn els projectes dels nens i nenes i que un jurat professional, experts en docència i empresa, valorin el punt més fort que tenen i l'ajudin a potenciar-lo.